Bon dia, la nostra miniempresa, anomenada MIU, està formada per 7 integrants. Allò que inicialment per nosaltres era un somni, ara ja podem dir que s'ha fet realitat. La clau ha estat en la perseverança. Volem una cosa innovadora, que funcionés i que sigués útil per tothom. A simple vista pot semblar fàcil triar el producte, però sens dubte no ho és. The key to a successful project was the product choice. We firstly had 3 main options: a keychain, a sandwich pack and heated gloves. A iDisable tenim com a objectiu ajudar aquestes persones amb problemes de mobilitat i eliminar-los les barreres arquitectòniques. Fer veure al món que podem ajudar el planeta amb accions molt petites i molt concretes a cadascun. Ha sigut una experiència molt enriquidora per nosaltres, ja que mai havíem fet res a nivell de la cooperativa que poguéssim relacionar-nos amb altres cooperatives i avui hem tingut una gran oportunitat per expandir-nos i per mostrar a la gent el que hem fet durant l'any. A nosaltres ens ha agradat molt, però tela la feina que porta muntar una empresa i la responsabilitat que has de tenir per fer-ho. La presentació ha sigut... Bueno, en anglès sempre és una mica més difícil. Nosaltres veníem amb la intenció que era poca gent, però quan hem entrat ens hem trobat bastant nerviosos, però... Un cop ja estaves a dalt, ja et passava tot i ja està, tot sortia natural. Ha sigut diferent de les altres vegades que hem exposat un treball. Finalment l'experiència ha sigut positiva, que hem après moltes coses, al món de l'emprenedoria, ser emprenedors. Jo crec que el més important per ells és l'autoconfiança, de presentar-se, de fer, de projectar, de defensar i entre tots portar el dia d'avui el seu projecte i defensar-lo aquí. Jo crec que això és el més important, no? És una jornada excel·lent, estem aquí reunits 400 persones. La qualitat i la vàlua dels diferents projectes ha estat excepcional i per aquest motiu us vull agrair el vostre esforç i la vostra presència. Heu sigut capaços de tindre mirada d'exploradors davant de problemes, heu vist oportunitats, heu sigut capaços de treballar plegats en un projecte, de buscar un valor diferencial i de treure un profit i d'un valor cap a la societat. El Petit Príncep diu que el més important no és visible als ulls. A mi m'agradaria recordar, sobretot, i reconèixer la feina dels vostres professors. La qüestió d'emprenedoria no és només una qüestió de coneixements, no és només una qüestió d'habilitats, és també i sobretot una qüestió d'actitud. I això és el que tenim avui aquí, aquest sentiment de conjunt. A mi em fa molt feliç i espero que vosaltres també. Per tant, que sigui per molts anys i sigui per molt més, perquè junts segur que podrem.